Bona tarda. Avui continuem amb les presentacions del personal de Peraquart. I en aquest cas tenim la primera persona que ens trobem justament quan arribem, que és l'Àngel, Àngel Trenado. Bona tarda. Per això, m'agradaria fer-li una primera pregunta, que és quants somriures reparteix al llarg del dia a Peraquart? Endavant. Bon dia. Jo reparteixo els que em deixen, que sempre intento que siguin els màxims. La veritat és que per mi és un plaer sempre estar allà perquè la gent que ve és gent superagradable. És ben fàcil fer somriures perquè l'ambient de treball és superbo, els usuaris són superamables i la interacció que tenim amb ells sempre és superagradable. Així que és ben fàcil regalar somriures a Peraquart, jo crec. Perfecte. Llavors, escolta'm, ens podries dir què és el que t'agrada més dels nostres usuaris i usuàries? Què és el que dius, mira, m'han fet un bon dia? Mira, jo diria que són persones superagraïdes. A Peraquart tenim usuaris que són gent gran, tenim de totes les edats, però sí que és veritat que amb la gent que més interactuem és amb gent gran perquè és la franja d'edat que més es presenta al centre. Llavors, jo personalment és això, és que són persones superagraïdes, que sempre tenen bones paraules, que parlar amb ells és molt guai perquè sempre tenen alguna anècdota que explicar. És fàcil el que et deia, és fàcil riure amb ells perquè t'ho posen ben fàcil, xarren, et fan bromes. Al final del dia parles amb molta gent diferent de totes les edats, però sí que és veritat que justament amb la gent, o almenys a nivell personal, amb la gent que et pares a tindre una conversació una miqueta més especial, normalment és la gent gran. Així que jo crec que és això, lo agraïts que són. I per altra banda, doncs, això, que et fan a tu que la teva jornada de treball tingui un altre tono, saps? O sigui, no sé. És això. O sigui, el contacte amb les persones t'agrada especialment, és el que més destacaries del teu lloc de treball? Sí. A mi m'agrada molt estar de cara al públic per això, perquè al final és veritat que m'agraden més coses del meu treball, però estar de cara al públic i poder parlar amb ells, interactuar amb les persones que entren al centre, doncs em sembla de lo més divertit del meu treball, perquè al final és això, mai saps qui pot entrar i què pots aprendre d'aquesta persona, què et pots ensenyar i què experiències pots compartir. Que sembla que no, però de veritat que de vegades arriba algú que no t'ho esperaries mai i comences a tindre una conversació i, jolín, acabes tenint una conversació superguai d'alguna cosa que no t'imaginaves i que has après, saps? En una conversació de 10 minuts. Ràpida i pum, allà està. I escolta'm, tot aquest caliu que m'estàs comentant i tot aquest contacte molt personal, com pot ser de diferent després de la Covid? Ho has pensat? Bueno, ho he pensat. Sí que és veritat que jo crec que amb tot aquest tema i amb la tornada al treball sí que ens hem de readaptar i hem de fer una reinvenció del treball. Des del punt de vista que és veritat que aquesta cercania ja no la tens, perquè al final estarem separats per un vidre, una mascareta, etc. Llavors, aquest càliu del que parlem doncs és més difícil de transmetre'l, no? Però al final crec que es pot fer de la mateixa manera. Vull dir, és ficar implicació i intentar fer el nostre treball de la millor manera possible, adaptant-nos a la nova situació que tinguem i això, intentant arribar també als usuaris d'una manera diferent. Ja potser hem de focalitzar, com sempre, aquesta bona atenció i aquesta cercania
quan parlem de l'atenció al públic presencial al centre, però potser també implantant noves formes de treball per poder tindre una nova cercania i poder permetre aquest caliu, per exemple, a través de les xarxes socials o de nous mètodes que ens donin l'oportunitat de poder arribar als usuaris com ho fèiem abans, però adaptant-nos a la nova situació. Val. O sigui que realment estem pensant fórmules també que siguin que continguin més caliu, més apropament dins del que és aquesta nova realitat, no? Sí, clar, és important perquè també, vull dir, al final és una cosa que no hem de perdre. Vull dir, nosaltres ja tenim una estructura de treball, tenim una relació amb els usuaris de Pere IV, que al final també és una cosa que ells ja des de fora, com a usuaris, ja identifiquen del centre, no? Llavors això no ho podem perdre. El que hem de fer és mantenir-ho i potser implementar-ho en noves formes de treball. Crec que seria el més adequat. Perfecte. Almenys a nivell personal. Molt bé. Doncs jo crec que ens quedem amb aquest missatge, el missatge de que des de qualsevol àmbit de treball de Pere IV estem pensant com intentar mimar els nostres usuaris i usuàries i que realment trobin un coixí familiar, entre cometes, dins del que és l'equipament cultural de Pere IV. Doncs molt bé, t'agraïm aquesta petita conversa, Àngel, i que esperem que puguis repartir aviat tota l'acumulació de somriures que tens al teu sac personal. Perfecte. Doncs fins molt aviat. Moltes gràcies, Lluís. Fins aviat. Una abraçada. Adéu, adéu.